condicions? No, no tant. Un 800? I ara? Un 700? Ara pots tenir un Seat Córdoba Dream 1.4 sèrie limitada des de només 1.595.000 pessetes. Seat Córdoba Dream 1.4 sèrie limitada. Hi ha coses que només passen una vegada a la vida. Salsitxes alemanyes de Campofrío. Die sind fantastisch. Què passa? Küchenbus wie hausgemacht. Les 4 alemanyes de Campofrío. Die authentischen. Morgen, ja. La primavera. Em ve de gust salmó. Sí, però salmón noruego. Saludable, fresc. I fàcil de preparar. A l'amanida, marinat, a la graella. A casa o a fora? Amb el receptari que m'han donat a la peixateria. De salmó? Sí, salmón noruego. Abans de contractar l'assegurança del seu cotxe, demanis si no hi ha cap opció més bona. A Línia Directa no hi ha tràmits complicats ni intermediaris. Per això, per a milers de conductors, no hi ha cap assegurança d'automòbil més barata. Ja està assegurat. Ja? I 25.000 que me l'estalvio. Truqui'ns 902 123 123. Línia Directa Asseguradora. Ningú no m'estima. Descobreix la bellesa d'una nova era. Els xampú orgànics amb glucasil. Un component natural del teu cos, essencial per tenir uns cabells bonics perquè en nodreix l'arrel. Uns cabells sans, radiants, amb una bellesa que neix a la profunditat. Descobreix-la en tu amb Orgànics, una bellesa més profunda perquè neix a l'arrel. Rolling Pizza de Pizza Hut, l'única amb la vora farcida de formatge. Si vols sorprendre de debò, tasta-la. Te la menjaràs al revés. Funciona. Així era en Joan Fernández, fins que va caure a les seves mans una llauna de Nescafé Ice. El primer refresc de cafè sense gas. Amb Nescafé Ice tindràs el cos fresc, tindràs la ment desperta! She's loved, she might be dead. És una feina molt simple. Agafes en Grushenko, el portes a Berlín el dia 4 i tornes en Sober. Una simple operació? Comença el joc. En afers d'espionatge no hi ha res senzill. Perquè res no és el que sembla. Gene Hackman, Mikhail Baryshnikov. Espia sense fronteres. Dimarts a la nit a TV3. Clato. Varada. Necto. Costa molt imaginar-se el que pot amagar aquest planeta. Sota la llei del fan. El poder d'un psicòpata. Despulleu. I un monstruós exèrcit d'assassins. Mira! Aquest planeta em flipa. Els caçadors de l'espai. Aquesta nit a TV3. Jo trobo que aquest és un programa que relaxa. A mi m'agrada perquè no es fa pesat. Escolta, quins projectes tens ara? Un munt de coses. De moment, anar al lavabo. Un moment. A més, tenim convidats d'alt nivell. Ernest, què tal és amb ell? Ves tan valent com diuen?
I tenim un punt de solvència intel·lectual. Del contingut del llibre no en puc dir gaire cosa perquè lamentablement no me l'he pogut llegir. Bonic vespre, un programa que, home, està bé.